Els barris de Puigfred, La Pau, La Salut, Gorg i Canyador s'inclouen en el Pla d'Habitatge de l'Ajuntament de Badalona, que preveu la creació de gairebé 380 pisos en 10 solars municipals. La construcció començarà durant el darrer any de mandat i, segons l'alcalde, es dirigirà a la classe mitjana. Les promocions inclouran tant pisos en venda com de lloguer amb fórmules innovadores com el cohabitatge per a joves. Molt bona tarda. Parlarem sobre nou habitatge a Badalona. Abans, repassem altres notícies en els titulars. 262.000 tones d'aliments són malbaratats a Catalunya cada any. Amb els dinars GastroRecap es vol reduir aquesta xifra. El restaurant social Dins de Sant Adrià de Besòs ha participat en aquesta iniciativa. El sindicat de bombers de la UGT reclama materials menys inflamables per als contenidors, alertant que a Catalunya es cremen 5.000 a l'any, amb un cost de 6 milions d'euros. I aquesta tarda s'ha presentat la Golden Cup Badalona al port de la ciutat, on competiran embarcacions d'altura, solitaris i a dos durant el primer cap de setmana de novembre. Es preveu que hi hagi 60 vaixells i prop de 400 regatistes. Donem pas a l'informatiu d'avui. Els barris de Puigfred, La Pau, La Salut, Gorg i Canyador estan dins del Pla d'Habitatge de l'Ajuntament de Badalona, que preveu la creació de gairebé 380 pisos. El govern ha anunciat que la seva construcció en 10 solars de titularitat municipal començarà el darrer any de mandat. Segons l'alcalde, que ha recordat que fa més de 20 anys que a la ciutat no hi ha un pla municipal d'habitatges, bona part aniran a cobrir demandes de la classe mitjana. Seran pisos en venda i en lloguer a partir de diferents fórmules de gestió del sòl, d'entre les quals algunes de molt noves. És el cas de la concessió de pisos alçats en terreny municipal, on hi havia la fàbrica El Cristall, i que el propietari hi podrà gaudir durant 70 anys, la qual cosa rebaixarà el seu preu. Un dels projectes destacats, i que el govern defineix com la joia de la corona, serà el de cohabitatge a Antoni Bori, a tocar del Canal del Gorg. Habitatges petits per a joves amb espais d'ús comunitari. En general, la voluntat d'aquestes 10 promocions és adequar-se a les butxaques d'un sector de la població local de classe mitjana, ha explicat l'alcalde Xavier García Albiol. La major part del nostre esforç anirà dirigit cap a aquells veïns de Badalona, repeteixo, de Badalona, que poden invertir demanant una hipoteca i amb una mica d'estalvis, doncs entre 180 i 250.000, 300.000 euros, però que no poden accedir a 400 o 500.000 euros. El preu de lloguer, que ha de ser un lloguer assequible per la classe mitja, no es pot disparar per sobre dels 1.000 euros ni dels 900 euros, segur. Al Gorg, al carrer del Progrés, hi haurà pisos de lloguer de preu lliure, i a La Pau i La Salut, als carrers de Leeds i de Richard Strauss, hi haurà una petita part de lloguer social d'una trentena d'habitatges. Les promocions les construiran l'empresa municipal Engestur i l'Institut Metropolità de Promoció del Sòl, l'IMSOL, de l'àrea metropolitana de Barcelona. Els preus de les promocions oscil·laran entre els 20 i els 50 milions d'euros, segons l'Ajuntament de Badalona. L'Ajuntament de Badalona celebrarà aquest dilluns, a partir de les 6 de la tarda, el ple ordinari corresponent al mes d'octubre. Entre els punts més destacats hi ha la suspensió de llicències d'edificació d'una part del centre de la ciutat i l'aprovació inicial de la proposta de modificació del pressupost de 2024. En relació amb el desenvolupament urbanístic de la ciutat, es proposarà la suspensió de llicències d'edificació, rehabilitació i altres usos a la confluència dels carrers Francesc Layret i Sant Anastasi, davant la plaça de la Vila. Segons l'alcalde Xavier García Albiol, aquesta decisió pretén abordar un dels principals problemes del barri del centre, la circulació dels vehicles per Francesc Layret. Albiol ha assegurat que el govern local està treballant en un projecte de remodelació urbanística amb la col·laboració del veïnat i dels comerciants, i que les obres podrien començar aquest 2025. Això significa no tan sols un projecte de remodelació urbanística, no tan sols fer l'obra i convertir la carretera
amb una zona peatonal, amb un passeig, sinó dur a terme un projecte alternatiu a l'actual circulació, especialment dels autobusos públics. També es debatrà l'aprovació d'un conveni de col·laboració amb l'Associació Cultural 48 Hores Open House Barcelona per a la celebració del Festival d'Arquitectura fins al 2026. En l'àmbit financer, es plantejarà una modificació del pressupost municipal de 2024 i del seu annex d'inversions en instal·lacions de la Guàrdia Urbana, per un import de gairebé 400.000 euros, i en el Patronat de la Música amb una partida prevista de 600.000 euros. Pel que fa a les mocions dels grups municipals, Guanyem sol·licitarà més equipaments i recursos en l'àmbit de serveis socials i habitatge. El PSC, Esquerra, Comuns i Guanyem demanaran iniciatives per dignificar el barri del Progrés, mentre que els republicans posaran a debat mesures per combatre la multireincidència delictiva. La sessió, que tindrà lloc al Saló de Plens, es podrà seguir en directe a través del portal municipal. Finalment, la PSU ha guanyat les eleccions sindicals de l'Ajuntament de Badalona, imposant-se tant a la Junta de Personal com al Comitè d'Empresa i revalidant així la seva majoria al consistori. Els resultats han quedat de la següent manera. A la Junta de Personal, la PSU ha obtingut 8 delegats, seguida de Comissions Obreres amb 5, Cifapol amb 4 i els dos d'UGT i la Central Sindical Independent i de Funcionaris. Pel que fa al Comitè d'Empresa, entre el Col·legi Tècnic i el Col·legi d'Especialistes, la PSU ha aconseguit 10 delegats, mentre que UGT n'ha obtingut 4 i Comissions Obreres 3. Les eleccions s'han celebrat aquest dijous al Teatre Margarida Xirgo. Cada any a Catalunya es malbaraten 262.000 tones d'aliments i aquesta xifra és la que s'intenta revertir amb els dinars GastroRecap, una iniciativa de la Generalitat dins la campanya Aprofitem els Aliments. En aquest projecte s'hi ha sumat la Fundació Formació i Treball a través del restaurant social Dins, que genera llocs de treball a persones amb moltes dificultats per accedir al mercat laboral. El Dins de Sant Adrià de Besòs ha estat un dels 51 restaurants escollits com a projecte ecosocial per participar avui en la novena edició del dinar GastroRecup. L'àpat ha acollit més de 80 persones que han gaudit de dos plats i unes postres elaborats amb aliments que es perden o es llencen en algun punt de la cadena alimentària. L'esdeveniment ha comptat amb la presència del conseller d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Òscar Ordeig i Molist, que ha felicitat el compromís social i alimentari de la Fundació. També ha volgut responsabilitzar el conjunt de la societat d'aquesta lluita contra el malbaratament alimentari. El primer que fem és una crida al conjunt de la societat. És una lluita de tots, només ho acabarem amb la lluita de les famílies, de les administracions, de la restauració, de la producció del sector primari, de la indústria, doncs entre tots, aquesta és una responsabilitat de que tots evitem el malbaratament alimentari, per això fem aquesta campanya d'Aprofitem els Aliments i avui també agraïm especialment la feina que ha fet durant molts anys la Fundació Empresa i Treball. La Fundació Formació i Treball ja fa 10 anys que aposta per l'aprofitament alimentari elaborant àpats amb aliments que no han estat comercialitzats per motius estètics, entre d'altres. El 2023 va recuperar 385.121 kg d'aliments i els va distribuir entre les seves línies d'activitat: restaurants, serveis de càtering i col·lectivitats. El treball avui ha estat molt senzill perquè precisament per tot aquest entreno que ja portem fa 10 anys que treballem aprofitant aliments, amb la qual quan ens van dir, ostres, voleu participar en el GastroRecup, vam dir, doncs sí, clar, perquè per fi algú ha tirat endavant aquesta visibilitat de dir, ostres, què es fa amb tots aquests aliments que recuperem? Bueno, doncs fem-ne una jornada, perfecta, i ens vam voler sumar en aquesta iniciativa que, bueno, que al final és molt interessant perquè dona aquesta visibilitat, no? La iniciativa, a més, té un compromís social, ja que forma persones en situació de vulnerabilitat com a professionals de l'hostaleria i les insereix al mercat laboral en un context real. Para mí ha representado un avance muy grande, ¿sabes? Porque ha sido un cambio no solo a nivel económico para mí, sino a nivel personal, porque la cocina es algo que me encanta. També han assistit a l'acte l'alcaldessa de Sant Adrià del Besòs, Filo Cañete, la comissionada d'Acció Social de l'Ajuntament de Barcelona, Sònia Fuertes, i el director general d'Empreses Agroalimentàries, Qualitat i Gastronomia, Joan Gòdia.
Altres qüestions. El sindicat de bombers de la UGT reclama a les administracions que instin els fabricants de contenidors a utilitzar materials menys inflamables o a incorporar inhibidors per evitar la ràpida propagació del foc. Denuncien l'emissió de gasos tòxics que les cremes de contenidors provoquen entre la població i els efectes col·laterals a la via pública, com ara incendis en les façanes dels habitatges propers i vehicles calcinats. A Catalunya es cremen prop de 5.000 contenidors l'any, amb un cost aproximat de 6 milions d'euros per a les administracions públiques. El 80% d'aquests incendis es concentren a Barcelona i l'entorn metropolità. De fet, el foc urbà, on s'inclouen les actuacions del cos de bombers per apagar els incendis provocats per la crema de contenidors, representa el 80% de les actuacions dels parcs de bombers a l'àrea metropolitana. Ja fa més de 15 anys que Bombers alerta d'aquesta problemàtica a l'Ajuntament de Badalona i els reclama substituir els contenidors fets de materials inflamables com el polietilè i recuperar-ne els metàl·lics. Precisament, el plec del nou contracte de neteja inclou el 30% d'aquests nous contenidors. Des de les administracions insta els fabricants a que en la seva fabricació incorporen inhibidors, retardants de foc, perquè aquests contenidors no cremin d'aquesta manera. Les solucions no recauen solament en un vector, que és el de la seguretat. Recauen principalment en el vector de la seguretat industrial, de que es fabriquin de manera que no cremin, i després educació cívica i seguretat ciutadana. Del Río reconeix que és difícil evitar el vandalisme i la delinqüència organitzada, així com les malalties mentals i la negligència com a possibles causes de la crema de contenidors. Ara bé, també cal conscienciar la ciutadania per fer un bon ús dels residus. Des de Bombers també fan una crida al govern català a impulsar mesures per combatre la pobresa energètica, que, segons alerta, continua a l'alça. Cada vegada més ens trobem amb rescats o salvaments, o malauradament amb persones que han mort dins de la seva casa, persones grans que estan fora del circuit dels serveis socials. És una alarma que sempre fem a l'administració i que continuarem fent, i que ara que entra l'hivern tornarem a fer campanya de prevenció, d'autoprotecció i de consciència del risc. Des d'UGT Bombers seguiran denunciant, diuen, el silenci de les administracions davant els incendis vinculats a la vulnerabilitat i pobresa energètica d'una part de la població. L'àmbit del turisme, Badalona ha presentat un nou catàleg per promocionar la ciutat. Es tracta d'un fullet amb fotografies de diversos espais emblemàtics i on es remarca la gastronomia, els eixos comercials i tradicions locals, com la cremada del dimoni o l'arbre de Nadal del Gorg. Pel que fa al litoral, el catàleg destaca les platges, el pont del petroli, el port i el canal del Gorg. També inclou imatges dels hotels i l'oferta esportiva de Badalona. La principal novetat és un codi QR que permet accedir a una pàgina web amb tota la informació necessària per als turistes que visiten la ciutat. Aquest catàleg estarà present a les fires de turisme on l'Ajuntament vol tenir representació, com Fitur, on Badalona tindrà un estand propi per primera vegada. A més, el fullet es pot consultar a l'oficina de turisme. Paral·lelament, s'ha creat un cartell que es distribuirà als hotels i altres punts d'interès amb un codi QR perquè els turistes puguin descarregar-se el catàleg. L'objectiu és posicionar Badalona com una destinació turística destacada més enllà de les seves fronteres. Jo crec que fem un salt qualitatiu amb aquest catàleg. Doncs, visualment és un catàleg de molta qualitat i el componen tots els atractius o els principals atractius que tenim, que ajuda molt a veure què és el que tenim, i a més doncs, redirigeix a una pàgina web on pots trobar tota la informació en català, en castellà i en anglès, que això també jo crec que és molt útil. La cadena de botigues d'autoservei a l'Engròs, Macro, celebra el seu 40è aniversari a Badalona. Tant l'empresa com l'alcalde han destacat la importància d'aquest establiment, sent el segon centre de Macro amb més vendes a Catalunya, només superat pel de la Zona Franca i un dels 10 més rellevants de tot l'Estat. L'aniversari s'ha celebrat coincidint amb el Dia de l'Hostaleria i, per això, Macro ha convidat a una vintena de clients badalonins del sector, a més de comptar amb la presència del govern local. L'empresa ha subratllat que, en els darrers 10 anys, hostalers i majorista han evolucionat conjuntament. Entre els darrers canvis, més ben valorats pels clients, hi ha la possibilitat de fer la compra digitalment i el servei de transport immediat que, segons Macro, a Badalona realitza en menys d'una hora. Estamos desarrollando grandes cambios desde el mundo digital, desde nuestra fuerza de venta,
desde el transporte inmediato a la ciudad de Badalona y además al resto de las áreas de Barcelona. Continuem. Demà dissabte, l'associació Taula de Diàleg Interreligiós de Badalona organitza una taula rodona per debatre el canvi climàtic des de la perspectiva de les diferents religions. Entre els convidats especials hi haurà el meteoròleg Tomàs Molina, el biòleg Juli Mauri, l'investigador en estudis islàmics Younes Herrach i el pastor jubilat de l'Església Baptista de Badalona, José Antonio Cuenca. L'acte permetrà conèixer les visions i propostes de diverses confessions religioses davant el repte del canvi climàtic. Després de la taula rodona, hi haurà una trobada per grups amb refrigeris i l'esdeveniment acabarà amb la lectura d'un manifest. El barri de Llefià s'omple aquest cap de setmana de celebracions en honor a Nostra Senyora de Fàtima, organitzades per la Hermandat del Santísimo Cristo Redentor i Nostra Senyora de la Soledat de Badalona. La processó se celebrarà el diumenge, 6 d'octubre, a les 6 de la tarda a la parròquia de Sant Antoni de Pàdua. Però la festa començarà abans. El dissabte, a partir de les 11, la plaça Zorín acollirà activitats per a tots els públics, com una batucada, inflables i una festa holi, originària de l'Índia. Els sobres de colors es podran comprar a partir d'avui mateix. La jornada acabarà amb actuacions musicals per escalfar l'ambient abans de la processó, que recorrerà els carrers de Llefià. I aquest diumenge 6 d'octubre, el Parc Torrent de la Font i el Turó de l'Enric serà l'escenari de l'activitat familiar Coneguem els insectes del parc, que forma part de la Jugateca Ambiental. Des de 11:45 fins a la 1 del migdia, els assistents podran gaudir d'una passejada pel parc, tot descobrint els diversos insectes que habiten l'espai, aprenent sobre el seu paper a la biodiversitat i observant com s'adapten al seu entorn. Aquesta activitat gratuïta, organitzada per l'Ajuntament de Badalona en col·laboració amb l'Àrea Metropolitana de Barcelona, es dirigeix a tots els públics i no requereix inscripció prèvia. Com a opció alternativa, hi haurà també un espai de joc amb activitats visuals i plàstiques sobre el parc i la natura. Aquesta tarda s'ha presentat al Port de Badalona la Golden Cup, una competició de vela en diverses modalitats que se celebrarà a la nostra ciutat. Allà hi tenim a la Mònica Martín. Bona tarda, Mònica. Ja he pogut veure les embarcacions de ben a prop. Bona nit, Laia. Doncs sí que hem pogut veure alguna d'aquestes embarcacions de la Golden Cup Badalona, que de fet aquí al Village Badalona s'ha presentat i s'ha acollit aquesta presentació de la 6a edició de la Golden Cup. En aquest cas, aquí a Badalona, és aquesta segona edició que es fa íntegrament aquí a la ciutat i que es podrà celebrar i la podrem gaudir de l'1 al 3 de novembre. Al migdia, el Queig, amb la comitiva institucional, se n'anaven cap a la Copa Amèrica de Vela de Barcelona per presenciar en primera persona com és aquesta competició de tornada. Han pogut conèixer els AC-40, aquests vaixells que tenim aquí amb la seva seu aquí a Badalona, dels tres equips, aquests de joves i de noies. Finalment, ara ja fa uns minuts que ha acabat aquesta presentació oficial de la Golden Cup i també s'ha presentat aquest calendari de regates. Quin objectiu té tota aquesta competició? El fet d'apropar la vela als badalonins i badalonines i, com bé ens deia Xavier García Albiol, també de llançar la marca internacionalment. El fet doncs, que la presentació d'aquestes regates s'hagi fet a Badalona i també per presentar la regata que surt des de Badalona, que és la Golden Cup, doncs jo crec que posa en evidència l'aposta decidida que s'està fent per part de Badalona, perquè un sector tan important des d'un punt de vista esportiu com de moviment econòmic, industrial, que són aquest tipus d'activitats, doncs tinguin presència a Badalona i Badalona sigui un referent per a ells. Un esdeveniment que esperen amb gran ànsia aquests amants de la vela, perquè tancarà aquesta temporada de vela de creuer. I a més, sabem que de moment tenim uns 40 vaixells que vindran i uns 400 inscrits, que encara, tota aquesta gent que encara no s'ha apuntat, tindrà fins al 22 d'octubre per poder gaudir i animar-se a aquesta Golden Cup Badalona. Moltes gràcies, Mònica. Continuem amb la penya, que demà s'enfrontarà al València Bàsquet a domicili. És un rival de nivell d'Eurolliga, favorit per guanyar l'Eurocup i per lluitar pel títol ACB. El partit es jugarà a 9:45 del vespre i es podrà seguir en directe, com sempre, pel 94.4 de Ràdio Ciutat. Els verds i negres volen fer un regal a Michael Rusić, que avui celebra el seu 18è aniversari. Ja és major d'edat.
però no serà gens fàcil perquè al davant toparan amb un equip fet per lluitar per guanyar títols i amb una plantilla top a Europa dirigida pel badaloní Pedro Martínez, que compleix la seva segona etapa a la Fonteta. A València arriba la cita després de passejar-se a Europa contra l'Hamburg, però sense marge d'error a l'ACB, després de debutar amb derrota a Manresa contra un dels seus deixebles, Diego Campo. La penya ha de millorar la seva intensitat, que va ser deficient a la pista de Ràdio Farmulm, si vol tenir opcions, contra un equip molt físic. És un equip amb el Pedro que ha canviat, un joc molt ràpid, moltes possessions, on bueno, l'error perd importància perquè hi ha moltes més oportunitats en atac i en defensa, i ens hem d'adaptar. No? Nosaltres també volem jugar una mica més ràpid que l'any passat, però ells juguen realment molt, molt ràpid i ens hem d'estar al nivell físic, hem d'estar al nivell que requereix aquest partit, en atac com en defensa. Adam Hanga no ha viatjat perquè encara està recuperant-se de les 15 del turmell esquerre, que es va fer contra el Múrcia, mentre Pep Busquets ha viatjat, però serà dubte fins a última hora. L'equip viatjarà demà mateix, el dia de partit, amb tren fins a València. I en Lliga Femenina Endesa, la penya s'estrena a la pista de l'actual campió de Lliga i Supercopa, el València Bàsquet. Un desplaçament complicat, però que l'equip de Jordi Vizcaíno afronta amb la màxima il·lusió. D'això se'n diu començar la temporada amb un plat fort. La penya visita segurament la pista més complicada de la temporada en el primer partit de Lliga. Una situació que, lluny d'intimidar les verdinegres, les omple de confiança i de moltes ganes de fer saltar la banca a la Fonteta, ja que l'equip de Jordi Vizcaíno hi té molt poc a perdre i molt a guanyar. Poc a perdre. Venen de guanyar la Supercopa, són campions de Lliga, per tant, doncs, bueno, què millor potser que el primer partit sigui a València, en un pavelló on hi va molta gent, hem aconseguit que vagin a veure molta gent al femení, per tant, doncs, jo crec que és un bon lloc on iniciar per el nostre camí a Lliga Femenina. Hemos hecho una pretemporada muy buena, hemos tenido un ritmo muy alto en todos los partidos, hemos trabajado muy bien pues lo que veníamos trabajando todas las semanas, lo hemos sabido aplicar muy bien a los partidos y bueno, sí que es verdad que la pretemporada pues sirve un poco para que se vayan formando los equipos, que la gente se vaya adaptando y a ver si nos ha servido pues para poder poner en marcha todo este domingo. El tècnic de Lloret de Mar podrà comptar ja amb l'última incorporació, l'alè sèrbia Caterina Zec, una jugadora que portarà punts des de fora i obrirà la pista. Zec encaixa perfectament en la confecció d'una plantilla que ja compta en les seves files amb un reguitzell de jugadores nacionals i una química feta. L'equip està construït doncs, per ser molt solidari tant davant com darrere i crec que això amb la Caterina tenim. És veritat que ens millora una miqueta el tir exterior i ens obre el camp. Per tant, doncs, bueno, amb les dues jugadores grans que tenim, doncs, això també ens millora certes expectatives cap al partit. El partit es podrà seguir en directe per Ràdio Ciutat de Badalona amb la retransmissió en directe del diumenge a partir de les 12 del migdia. I en futbol us portem dues prèvies. El Badalona, que haurà d'intentar reaccionar a la Lliga al camp de l'Hospitalet, i el Llevant Badalona, que rebrà el Deportivo Abanca a primera divisió femenina. El Badalona té una difícil papereta aquest diumenge a l'estadi de la Feixa Llarga de l'Hospitalet contra un conjunt local que, igual que els escapolats, es troba a la cursa de favorits per intentar pujar de categoria i el seu començament de Lliga tampoc ha estat l'esperat. Els de Jordi López no poden cedir més punts, ja que fa tres partits que no sumen la victòria. L'enfrontament tindrà lloc diumenge a les 12. Creo que tenemos que seguir un poco en esta línea. La gente está trabajando, está compitiendo y tenemos que intentar ir mejorando las cosas que venimos haciendo mal y tratar de llegar al nivel que queremos. Per la seva banda, la primera divisió femenina, el Llevant Badalona, intentarà sumar els 3 punts contra el Deportivo Abanca, unes rivals que de moment no coneixen la victòria, amb només 2 punts a la classificació. Les badalonines han guanyat fins ara els 2 partits disputats a casa i volen que l'estadi municipal continuï sent un fortí. El duel es jugarà diumenge a les 6 de la tarda. Tant el partit del Badalona-Hospitalet pel matí com el del Llevant Badalona contra el Deportivo Abanca a la tarda es podran seguir per Ràdio Ciutat. El festival Petits Camaleons de Sant Cugat ha arrencat aquest dijous amb un cartell destacat. Fins diumenge, artistes com Antònia Font, de Tietz, Figa Flaues o Ginestà oferiran concerts adaptats al públic infantil. Aquest diumenge hi actuarà la tianenca d'adopció Anna Rossi. Amb ella i el baixista Guillem Aguilar acabem aquest informatiu en una actuació al nostre programa BDN Vox. Bona nit.
llevar voluntad para andar juntito, ni valor para trabajar. Te propongo como seña para saber si me querís. Cuando vas a juntar leña, sílvame como perdiste. Compraré ollita nueva en la feria, súmala o te cuestión de hacer la prueba de vivirnos apañados. Y si tú estás entera, ya tendrán consolación, que todas las cosas tienen con el tiempo la ocasión.